Bueno, bona tarda. Moltes gràcies a tots per venir i moltíssimes gràcies als participants d'aquesta taula, a l'Eulàlia Vall-Llosera, Joan Fontcoberta, Pere Jaume i Albert Gusi, que està aquí baix. Bé, hem titulat aquesta xerrada en el marc de l'exposició del pis de dalt, del relat de velles coses falses, l'hem titulat A cop de fòbia. A cop de fòbia. Patir per construir paisatge, patir per crear paisatge. Hi ha un capítol en l'exposició que es titula Les regions espantoses, que parla precisament d'això, no? de com des de l'aversió, aversió, la decepció, el rebuig, com des d'aquesta mena de sentiments, no? La cultura de cada època o els creadors de cada època han anat construint una mirada pròpia, que després ha quedat inscrita en la història de l'art, al voltant del territori, no? O sobre el territori. Jo per començar, clar, és que qualsevol exposició evoluciona molt amb el temps, no? Òbviament. I l'exposició la vam plantejar fa un parell d'anys. Hem continuat llegint coses. I ara, jo personalment, que sóc un dels co-comissaris de l'exposició, per ser l'altre, Blai Mesa, jo sóc l'Albert Martínez, Blai Mesa no ha pogut venir. Jo ara estic molt, molt ficat en llegir temes d'arquitectura, no? I en concret m'està interessant molt Frank Lloyd Wright, considerat el pare de l'arquitectura nord-americana contemporània. Té un text molt revelador, molt interessant, molt, també, que participa d'aquesta mirada ingènua tan americana i també, o també tan pròpia de la seva època, no? El canvi de segle XIX-XX, i que pot donar peu a començar la xerrada, aquesta xerrada a cop de fòbia. Us la llegeixo breument i passem a una primera pregunta als participants. En un futur, l'obra serà més verdaderament simple, més expressiva, amb menys línies, amb menys formes, més articulada i amb menys feina, més plàstica, més fluida, tot i que més coherent, més orgànica. S'esdevindrà en la seva atmosfera tan pura i elevada i humil com ho són els arbres i les flors en la seva prevista manera. 1908. Bé, quina visió, oi? Aquesta de l'arquitectura tan idealista, tan idealitzada. Jo crec que els textos d'arquitectura sempre han anat una mica per aquí, no? a buscar la puresa o l'organicitat, la natura en definitiva. Però a mi el que m'ha creat més l'atenció del paisatge contemporani, el paisatgisme contemporani, especialment des de les dècades del 80-90 i fins i tot ara, evidentment, com a rastre ja gairebé perenne, és aquesta imatge del desastre, no? Paisatges de la decrepitud, paisatges dels marges, paisatges en definitiva de les regions horroroses. Creieu que segueix tenint vigència o que podríem parlar d'una certa, també des del món de la mirada artística i del món de la recepció, per suposat, podríem parlar ja d'un cert una certa indigestió, no? De tanta imatge lleig entre cometes, no? Que forma part ja del corpus, del nostre corpus visual, paisatgista. Jo primer vull fer una petita prèvia personal. He vingut de tot cor, però pujava l'escala i en pujava una i em deixava dos graons, vull dir. Perquè és una paraula que crec que no es pot fer servir, aquesta paraula. Això de paisatge és una paraula que en ella mateixa té un malefici. El problema és la paraula. Perquè és una paraula molt especulada, i sobretot els anys 90 va ser molt especulat amb tota mena de disciplines i congressos i teories que no han parat de mastegar aquesta paraula, de mirar-la per davant, per darrere. Tan especulada la paraula com a mateix territori. Hi va haver un moment de màxima especulació territorial i màxima especulació de la paraula. I és clar, és una paraula que a l'última hora va a favor d'aquesta especulació, perquè és una paraula visual que parla del poder de la mirada i no del contacte amb les coses, parla d'aquestes relacions de poder amb el món, no? La distància, una cosa com del crear objecte també, no? Crear objecte, sí, però més que res aquesta cosa inaprensible que és la vida, que tu estàs en el món i toques les coses, cony, això és una cosa. I la mirada és molt traïdora, saps? Està bé, però has de ser conscient que si optes per la mirada perds una altra cosa, has de ser conscient amb el que negocies. I els artistes això ens costa molt, esclar, perquè estem molt educats a governar-nos per la mirada i per la visió.
però esclar, dir-ne paisatge d'això és una altra cosa. Tots a la vida parlem d'una altra cosa, que és el lloc on pesem. No? Això és una altra cosa. El lloc on peses, això té aquesta relació vertical amb el món, aquesta és la potent. El lloc on gravites, el lloc on peses. Llavors, quan parles de lloc, la gent també et malinterpreta. Oh, ets un localista, que si el cant, el lloc, punyeta. Qualsevol lloc, qualsevol pam de terra, del planeta sencer. Aquesta cosa jeràrquica de l'espai també és molt perniciosa, és molt romàntica. Oh, a mi al Pirineu hi ha un lloc, un racó, que és una, llavors allà fotrem un parc natural. Ostres, no senyor, el planeta sencer. Té tant interès un punt com un altre. Llavors, des d'aquesta visió de planetària i aquesta visió del lloc no només com un conglomerat d'humans que hi habiten, que també, però també com un conglomerat de roques i arbres i ocells i animalons que vivim i de les llibertats que nosaltres. Llavors la cosa comença a tenir un altre interès. I no és tan important aquesta cosa de la bellesa, és una altra, aquesta cosa de la paisatge, la mirada, tot això és una cosa molt especulada. Hi ha qüestions morals prèvies d'aquesta que poder ens passen més per alt, saps? I per això, hòstia, jo també ho dic això amb tota la culpa a sobre, perquè jo mateix m'he passat anys per predicant sobre el paisatge i tot això, però hòstia, un moment donat que t'adones que per aquí no anem bé, saps? Que per aquí no anem bé. I llavors generar debat sobre el paisatge, si la bellesa o la lletxó, que no és el tema, saps? Que no és el tema. Aquesta relació planetària, és a dir, hòstia, esclar, és que les coses s'arreglen soles, però esclar, hi ha com una injustícia de tensió en l'espai, no? Aquesta és la primera que es percep de seguida. Amb una extensió geogràfica concreta, que fem, què sé jo, de Alacant a Múrcia, veureu el poc democràtica que és la tensió a l'espai, no? Com hi ha llocs molt concentrats de tensió, on el preu del sol val un dineral, i llocs on hi ha tensió de res, és que no hi ha ni res. Els arbres broten per les mosques, o pels mosquits, però no hi ha ni un punyetero humà que se'l miri, i l'arbre va fent, pobret, perquè no ho fa de cara a un públic, ell va tirant, no? I els senglars es foten una bassa per la seva parenta i per ells mateixos, però no hi ha ni un humà que se'ls miri. En canvi, allò és de concentració, ui, allà és grans debats sobre el paisatge, saps? Allà on hi ha un conglomat de població, allà hi ha una gran atenció, molt poc democràtic això, i allà un gran debat, i segons hi ha un museu, i en el museu probablement hi ha artistes que reflexionen sobre el territori, però és que està molt mal escampat, això, molt mal repartit en el mateix territori. Llavors parlem de paisatge, però hi ha un plantejament previ que em sembla que no està resolt. Jo tampoc ho sé resoldre, però sí que endevino que hi ha un conflicte aquí. I ara t'ho preguntaves. És que si no deia això no... Estàs tranquil. Perdona, eh? No és per plegar, no. No, al revés, no, perquè no vull al revés, vull rebentar l'arc. És per resituar les coses d'un altre lloc, que tampoc no és ben bé entès, però sí que aquest del paisatge... La paraula és una merda de paraula. No, però reprenem el fil del que deies, tampoc ara cal tornar a fer la pregunta. És interessant, no?, aquesta... No sé si és dualitat o bueno, és aquesta lluita constant entre el que és real i el que representa. No? Sí. No sé si va per aquí, entenc que sí, però clar, això ja és un problema de la història o de la teoria de l'art. No? Vull dir. Però parlant estrictament del territori, m'has deixat una mica... No, però és veritat. No, però podríem plantejar per què una paraula merda ens resulta interessant encara. A mi no m'hi resulta, Joan, no. És que a tu t'hi resulta. Bé, a mi em resulten interessants totes les paraules merda, perquè precisament en el conflicte neix unes propostes que ens poden potser fer avançar. No? I perquè puc subscriure coses que has dit, no? Per l'opinió pública vaig llegir fa uns mesos un article que deia que als Estats Units havien fet unes enquestes i que la majoria de gent, quan se'ls deia obra d'art, pensaven en paisatge. És a dir, hi ha un cliché, és a dir, un quadre, hi ha una tendència així espontània a considerar-lo un paisatge. No? Pels experts, en canvi,
ho hem entès des d'un punt de vista històric com un gènere, no? Però aquest gènere, com tots els gèneres, arriben a una crisi i arriben a la merda, no? I aleshores el que hem de fer és travessar-los, és a dir, trasgredir-los. Aleshores ens trobem amb l'ambigüitat de que podem parlar del paisatge del cos com podem parlar del retrat de la ciutat, no? O el retrat del bosc, no? És a dir, que les paraules comencen a permeabilitzar-se, perden el sentit i s'emmerden. Però per mi l'interessant és com justament d'aquest equívoc doncs, neixen noves maneres de solucionar o fer sortir, no? A travessar la crisi. No? I, per exemple, jo diria que l'art contemporani no fa paisatge, pensa el paisatge. És a dir, no hi ha tant un interès en una descripció del lloc com en pensar què implica la descripció del lloc i per què és important el lloc. Ja no és important el lloc per la morfologia, sinó potser pel desastre que em referíem abans. És a dir, moltes vegades ens trobem que el que ens importarà d'un determinat escenari no són les seves muntanyes o les característiques, diguem-ne, geogràfiques o naturals, sinó precisament el fet de que fossin testimoni d'un determinat esdeveniment tràgic o no, és a dir, llocs en memòria. És a dir, que hem anat fent evolucionar aquesta idea de la descripció del lloc donant l'èmfasi amb una sèrie de paràmetres que abans quedaven com en el rerefons, en l'extraquadre de l'imatge. No? En aquest sentit, doncs, el paisatge avui ja no és un gènere, sinó potser més una actitud de consciència. El paisatge seria no la representació de l'espai, sinó precisament l'espai ocupat per la cultura. I en aquest sentit, encara que sigui merda, jo crec que potencialment dona molt de sí. No? És a dir, a mi m'interessa molt pensar què és el paisatge avui per nosaltres. Abans de donar-vos això, comentaves el cas de la muntanya, no? Precisament va molt bé per explicar la construcció o el pensar el paisatge a partir de les fòbies, no? Perquè la muntanya abans no fa ni 200 anys que és paisatge realment. Abans era inexistent com a idea, no? I com a territori fins i tot era... La gent en fugia si podia de la muntanya, no? No com ara, que sembla que és un imant, no? Un imant de cap de setmana, si vols, però... I és interessant, el cas de l'orofòbia, no? El que s'ha anomenat orofòbia, no? O sigui, la fòbia al relleu, gairebé, no? I això també porta a pensar en la mirada o el pensament del territori des d'una perspectiva fins i tot eròtica, no? Vull dir, buscant una curvatura amable, no? No un angle massa prominent, com en el cas de l'orofòbia, o sigui, de la muntanya, no buscant tampoc l'estricta planura, vull dir, la gent també fugia dels deltes, per entendre'ns, no? o dels aiguamolls, i va costar molt que entressin en la dignitat paisatgística com a territori, no? En fi, són idees interessants que després podem tornar-hi. Albert, Eulàlia, sí. I una mica reprenent el fil, torno al lloc, jo visc el lloc des d'un sol espai, evidentment, d'on poso els meus peus són la pell, allò que dèiem abans també, no? Cada pas i cada passa no deixa de ser un batec sobre aquell territori, i jo visc el lloc, i visc el paisatge, en aquest cas el paisatge, des de les emocions, des dels sentiments, des d'una feblesa meva emocional, des de la pregària fins i tot a vegades, no? És a dir, que des d'escoltar-lo, en fi, i per mi el meu treball gira al voltant d'aquestes emocions i sobre paisatges concrets i determinats. Llavors penso que el lloc és essencial. També d'on visc i d'on vinc. Parlaves de les regions espantoses abans, Albert. Jo, en el meu context, és una merda. Veniu allà i veureu el poligonès occidental, si, com és, no? Tot aquell territori. És, aquí sí que la paraula s'expressa de merda a través del propi territori. No? Hi ha una subnatura que està amagada sota de tot això que hi hem posat al damunt. No? Sota aquelles autopistes, si les aixequéssim, hi ha tot un paisatge sota també. No? Hi ha una natura que afloraria, ben segur. No? Llegint coses, ara anem llegint. No? El Txernòbil crec que estan apareixent els ossos després de 25 anys. No? Estan anant-hi allà de nou, altra vegada. Dius, bueno, segur que si tot això ho aixequéssim, la natura aquesta que deies, Pere Jaume, també afloraria, no? Aquell arbre que parlaves entre Alacant i Múrcia, aquí també hi sortirà, no? No sé, d'alguna manera jo visc el meu territori d'una forma emocional,
i en el lloc, cada lloc té una forma diferent de veure'l, de mirar-lo, no? Jo, si m'enfilo dalt d'un turó, dalt d'una pedra, peus als peus d'un riu, visc allò d'una forma totalment diferent. És una forma de treballar, d'interpretar-lo també. Un moment, algú té un bolígraf que em pugui deixar? Perquè jo, és que estic, vaig, no, però per no prendre tal. No, sí, un altre, perquè em sap greu. No, les emocions, no? També la gent, no? La gent que fa territori. El que passa és que tu també ara apuntes un tema que precisament està en el cor de la qüestió. La natura com a panacea de territori, home. Potser sí, però estem parlant de paisatge. Precisament, el cop de fòbia és vèncer la natura d'alguna manera. O sigui, vèncer la dictadura del verd, que tenim també a l'exposició un capítol que es titula Verdolatria, no? Aquesta cosa de la idolatria del color verd. Doncs és això, no? El paisatge, precisament. O sigui, aquesta, anar a cop de fòbia, a cop d'odi, o neutralitzar l'odi, o fer servir l'odi com per pensar el territori, ens ha llegat després paisatges que, bueno, que són el que veiem per aquesta finestra, això també és el paisatge de la Barcelona contemporània, centre turístic, etc. No? Que aquí hi ha aquest tema també de la natura, no? Si és una clau més per entendre, per pensar el territori, o és tot, o ha de ser tot, no ho sé. I entrem també en discursos aquí ja mediambientalistes, que jo crec que el paisatge precisament el rodeja o el rebutja, no?, en molts casos. Bueno, Eulàlia, no t'hem deixat parlar encara. L'acadèmia, o sigui, la invenció del paisatge, la nostra cultura, o sigui, igual que Orient s'expressa tota la pintura mitjançant el paisatge, aquí ha sigut una invenció, bueno, del que jo tinc memòria, no? Quan l'acadèmia va fer aquesta divisió de, en el lloc més baix de l'escala, el bodegó, en el lloc central era la narració, la mitologia, on hi havia tot el diàleg humà, i a dalt, així com el paisatge, no? La representació d'algú ideal, en principi, no sé. A mi això em fa pensar en la manera d'entendre el món. Bueno, jo us posaré l'exemple concret d'una cultura, els Andes, que expliquen, també utilitzen, si vols, aquesta jerarquia, a partir d'una llei bàsica, que és que nosaltres venim aquí a intercanviar. Hi ha d'haver un intercanvi fluid entre el donar i rebre amb el teu entorn. Dins d'aquest intercanvi, diguem-ne, l'animal humà és l'únic que no està fent un intercanvi just, perquè té llibertat de decisió. I per què? Perquè té pors. El paisatge ens fa por perquè no controlem, és molt dur. O sigui, parlo de que l'art idealitza perquè conquerir el paisatge és duríssim. O sigui, viure en el wilderness, el concepte de salvatge, és molt maco parlar-ne, però és molt dur. Ells fan aquesta divisió del món, parlen de l'Ujupacha, que seria el submón, o que estaria de peus en avall, seria el lloc on hi ha tota la memòria, els avantpassats, i on aquest intercanvi és interessat. És l'intercanvi d'entendre, per exemple, la Terra com una màquina de produir. És on se situaria tota l'arquitectura que ens aïlla, més que no ens relaciona amb l'entorn, no? És on se situaria en gran part el comerç que està subjecte al món de l'art. Jo et dono alguna cosa a canvi d'alguna. Aquest és un intercanvi interessat. I, diguem-ne, pertany a aquest nivell més bàsic. Entremig, el Caipatxa seria on està l'home que... Bueno, explicaré primer potser la part de dalt, no? La part de... Diguem que és el cap en connexió amb l'ideal, que és on situaríem aquesta visió del cosmos, de nosaltres formant part d'algú més gran, de nosaltres que sent passatgers a la Terra, etc, etc. I entremig estaria l'home xupant d'un i de l'altre, no? Aquí. Clar, jo personalment la manera que... Clar, jo només puc parlar de la meva experiència, no?
Jo vaig decidir treballar amb la llum, ahir ho recordava, en un lloc molt concret, que és l'Alhambra, visitant l'Alhambra, perquè em semblava que allà... Bueno, l'Alhambra és una representació del Jardí del Paradís, entès... O sigui, és aquest concepte, a més, que és molt, molt utilitzat ara, hi ha aquest, el Gilles Clément, que parla del jardí planetari, no? Nosaltres som jardiners d'un gran jardí, d'una gran utopia, i diguem-ne que allà l'entorn entra dins l'exterior i l'interior dialoguen, hi ha una representació de les forces de la natura, hi ha l'aigua, etc. No? Amb el treball de la llum a mi em semblava que era una manera d'unir aquests esglaons de l'acadèmia, no? De treballar a nivell d'un treball objectual amb el bodegó, de treballar amb la presència humana que en realitat entra dins les instal·lacions, perquè el paisatge només es representa estant-hi a dintre, és una cosa que no podem evitar, i la llum uneix, posa en circulació aquests diversos nivells de lectura. No? I és curiós que m'he trobat que, clar, per poder comunicar aquest treball fora de que tu vagis a una exposició i entris a dintre, ha aparegut en primer lloc la fotografia. Jo he estat obligada, diguem-ne, a entrar dins el meu paisatge i fotografiar-lo i col·locar-lo en el full en blanc. I aquesta ha sigut la manera en què aquest treball s'ha difós. I amb el meu treball puc parlar de molts altres treballs, diguem-ne, que es desenvolupen escenogràficament. No? Jo penso que la lectura que s'ha fet per part d'entesos sobre la meva obra, quan l'han jutjat a partir d'una imatge que ha estat... una foto que ha estat composada, perquè quan estem dins el paisatge ens obliga a emmarcar i a composar i a escollir una mirada, a escollir un punt de vista. A les fotografies, per exemple, han assenyalat la foscor, perquè l'entorn és fosc amb el full en blanc. No? Per tant, han parlat de nostàlgia, de separació, de fantasmes, una cosa romàntica. I quan en canvi l'experiència que jo tenia fent les peces i visquent-les era al revés, estar en contacte amb la llum, d'algú celebratiu, d'entrar en contacte, no sé, amb algú màgic, no? Amb algú on per què, no ho sé, perquè tu et fabricaves l'obra, tu eres part, o sigui, els mitjans de comunicació són el gran paisatge que estem els mitjans de reproducció, no? I de comunicació. I de... Bueno, em puc allargar més, si va. ara, perquè venint fins aquí, estava pensant, he fet treball per una empresa de comunicació que m'explicaven que el gran tema que estan treballant ara és no sé si el social mobile location o alguna cosa així, que és... tu, per moure't i conèixer un espai, necessites un mapa. O sigui, el primer apropament que hem fet nosaltres al paisatge, els occidentals, ha sigut a través del mapa, no? Els exploradors, tal. Bueno, aquests mapes s'estan personalitzant perquè estan rastrejant l'ús que tu fas de la xarxa. Per tant, cadascú, quan obri el mapa i el Google, es troba, o sigui, estan generant mapes diferents. I aquest tio em deia, és que fa por les conseqüències que tindrà això, no? I crec que què passa amb això? Que no hi ha lloc pel marge. O sigui, quan a tu, amb un recorregut en una ciutat, t'estan, o sigui, semàfor, com metro, t'estan dirigint, i tu has consultat la ruta i t'estan dirigint, no hi ha espai per perdre's, no hi ha espai per crear, i el gran espai de l'art és el marge de l'art i dels que hem de crear ecosistemes que mantinguin aquest planeta viu. Jo em sembla que veure-li alguna cosa fosc al marge és romàntic, és una cosa romàntica, però els marges és el territori que hem de reivindicar des d'on hem de treballar. Exacte.
En aquest sentit, tenim la peça aquí dalt, que es titula precisament El marge, no? de Vayreda, que és una... Jo crec que és això, no? És perfectament això. Està ben trobat, eh? Sí, sí, és... I ho tenim per obrir aquest capítol de les regions espantoses, precisament per donar-li la volta, no? Home, el que diu l'Eulàlia de... el que dius de l'acadèmia i el... com a gènere, eh? I en Vayreda, en la nostra tradició, esclar, és una cultura que va passar dels sants, els paisatges, no, no va haver-hi natura morta... Si tu agafes la tradició... Aquí a casa, vols dir? Aquí, a Catalunya. Agafes que hi ha el romànic, el barroc, vinga, retaules... Llavors, dels sants patrons, passa el paisatge directament. A Olot és claríssim. Passen de fabricar sants a pintar faixos, saps? I tota la colla del safrà, que fan groc per això, perquè els hi sembla que els retaules barrocs encara els estiren i per això pinten els pobres de color groc i fan els cels al capvespre, d'aquesta afició pel capvespre. Ve de la cosa els retaules, perquè allò és un capvespre infinit. I llavors, vull dir que està entroncat com a pocs països aquesta cosa dels sants i el paisatge. Per tant, aquesta cosa que té s'entera el paisatge, que la té molt... En aquell moment era una cosa de badar, eh? I llavors hi havia aquesta competència. I quan la gent competia amb el retaule, deia, hòstia, el retaule d'Arenys, ves i darrere, ui, el de que digués... Doncs diu, ui, els Fageda, en Jurana, n'hi ha cap altre. I al meu poble hi ha un turó, que, hòstia, de vist d'una banda, quan hi toca el sol d'esquerra, agafa uns verds maragdes, que, saps? I tothom tenia aquesta competitivitat d'aquesta... Per tant, aquí està molt empaltada la cosa de... El paisatge posat dins la tradició era molt, molt potent. El que has dit... No. Una altra cosa que també has dit. Això que has dit, el paisatge no representa estant-hi a dintre, que això és evident, però és que la cosa és si s'ha de representar el paisatge. O en realitat és ell que representa. El que ens fascina és quan hi ha un mecanisme anònim. El que ens fascina el paisatge és quan hi ha intervenció humana, i tant que sí, però no prevista, no pensada, no plantejada, saps? Viscuda. Però, Jaume, en el moment d'esmentar el lloc, ja l'estàs fent, el paisatge, o no? Sí, esclar que sí, però és que si ens fotem així ens perdrem, perquè no, perquè és l'especulació pura, és que és una paraula que es pensa tan especular, no? Que és la merda pura, perquè no hi ha manera de dir mai res. Jo podria sortir aquí a parlar de les bombetes i també tot és paisatge i parlar, saps? És una paraula que és traïdora. És que jo voldria contraatacar i preguntar-li amb ell o als companys de taula com a conceptualitzador d'aquesta exposició, és a dir, què no és paisatge? I una altra pregunta és, el paisatge ha de ser forçosament visual? És a dir, és un concepte que està necessàriament lligat a l'imatge? Històricament sí, tot i que neix a la literatura, no? A la paraula, precisament pel fet d'esmentar el lloc. No? Tenia aquí un... us ho vaig passar, no? Una frase de Montesquieu, no? Hem travessat del Tirol i és la cosa més lletja que he vist mai, tot està envoltat de muntanyes. Són eròtiques de l'època, això està bé, l'home va canviant, és una eròtica que té l'home al món, hi ha els turons, això és un altre tema. Però la cosa del paisatge és quan un punyetero pagès, un tio que està a la gleba, aixeca el cap de terra i mira amunt, això és quan apareix, un tio que en l'horitzó... Per això no ho veu, no? Per això és que passa a fot els nostres besavis, abans de tot això no existia, això són els nostres besavis. Però un tio que estava allà acabant i es va aixecar i va començar a mirar, mira, ja està, ja la tenim aquí. El problema va aparèixer aquí. Llavors hi havia problema. Aquell tio tenia una relació amb el món potentíssima. I tenia gestos amb el món. Ara no en tenim de gestos amb el món. La proximitat de la Terra és la llunya del paisatge. És això? No, sí, això és veritat. I no només els llunyos, sinó que és difícil de relacionar-nos amb el món. Això que deies tu dels marges, que el món està en els marges. Però com t'hi relaciones amb aquest marge? Quins gestos tens ara amb el món? Poquíssims. Quan nedem, quan caminem, i para de comptar. En canvi, la gent, quan fa mal el camp, tot això són gestos amb el món. Ells amb el món. Però els hem perdut nosaltres, no? Hi ha gent que encara els manté, tots aquests gestos i actituds, i encara hi són.
però nosaltres especulem. Però no sembla que aquest gestos és com si jo ara escric aquí o l'Albert tecleja l'ordinador. Però és mediàtic aquest, saps? No és amb el món ben bé. Són gestos que també esdevenen en el món. Però no són amb el món. Sí, sí, que esclar, perquè això ja és una representació del món. I la llibreta també és món. El gran gest ara és posar-se una GoPro al casc i baixar-se a Collserola amb els ulls tancats amb un kite o amb un que sigui. No, és veritat, és un tema cultural. Em sembla que jo l'últim pagès que vaig sentir, que ja se li podia dir pagès, perquè ara són explotadors agrícoles. Recordo que puja, estava mirant el cel i diu, hòstia, ara sembla que hi ha un nit més allà dalt que aquí baix. Però no us sembla que ho lligueu massa a un concepte encara romàntic de natura? El paisatge és qualsevol representació del territori en què estem. I una pregunta, sentint-vos, que em sembla important. El paisatge és alguna cosa més que el rerefons on passen les coses, els gestos o l'activitat? Té una entitat pròpia o és senzillament un escenari on transcorre la vida i transcorre... La paraula és escenari, Joan, la paraula és l'escenari. Que nosaltres ara en diem que els gestos no formen part, això és una idea que comencem a especular, però la paraula en si és la mirada, és el cant de la mirada i el domini de la cultura sobre el món. Aquest és el paraula del paisatge, domini de la cultura sobre el món. Mirades de domini. Quan tu veus un paisatge romàntic, veus un tio que va amb una mula traginat, o del 19, o d'aquests costumistes holandesos. Hi ha un tio que porta unes vaques, no sé què, llavors hi ha un tio que fa així. Aquests són vosaltres, aquest tio que assenyala i no fot res, no assenyala. Aquest que assenyala són vosaltres. I aleshores, que tot aquest paisatge nou que ens pot arribar de la sonda Rosetta aterrant en aquell asteroide o les imatges que ens arriben de Mart, no? Són territoris encara per explorar. Fins ara anaven els homes a explorar, ara ja n'hi van les zones, hi van les màquines, no? Tot això, com l'hem d'interpretar, no? Jo no sé com interpretar-lo, però seria aquest paisatge verge que ens arriba de cop i volta aquí, bum, a les pantalles i a casa, no? Aquest no l'hem trepitjat encara, aquest no hi hem pogut fer res al damunt. Hem esgotat una certa cartografia del món en el que i aleshores hem d'anar a buscar això, mons nous. Sí, però això és una visió... Aquests planetes que anem ara, això és com el desert d'Almeria, no? Vull dir, al final... No, en un sentit visual, estrictament visual, realment tenen la gràcia de la descoberta, home, sí que ho tenen, perquè ja et creus que sí que estan a X anys llum o no, centenars de milers de quilòmetres. Però, o sigui, la fascinació aquesta de la descoberta realment d'un lloc, si ja ho sabem tot, no? És una mica, és veritat, el fill del que em preguntaves, per què fem aquesta, vull dir, tot podria ser paisatge, perquè... És veritat, ara ho estava pensant, per què fem exposicions? O sigui, per què hem fet aquesta exposició? Té sentit, realment, ara? Per què no sortim a viure la catalana, el barri de la catalana, a veure com està ara? No fem exposicions, sortim... Si volem un estudi territorial, fem un màster de geografia, el del Paco Muñoz, per exemple, que és molt viscut, és molt de trepitjar terreny. Això des de l'acadèmia, anem a caminar. O estàs aquí ets. Sí, també. Però... En un lloc d'aquí ets, passar unes hores amb un lloc sentat. No sé, jo abans parlava amb Pere Jaume d'aquesta fase en què hem entrat de suspensió, de descrèdit de certs marcs expositius. I jo diria que hi ha un... Bueno, jo sento una necessitat d'anar-me a moure en aquests marges justament per sortir d'un sistema que està validant un contracte molt injust amb l'entorn. Per mi el gran tema és molt fàcil idealitzar el paisatge, però quan hi ets i quan el coneixes i quan te n'adones que pots treballar contra la natura o amb la natura és molt diferent. I no sé... És complicat perquè és que tenir un intercanvi, diguem-ne, just amb la natura vol dir deixar anar moltes seguretats, molts marcs que, diguem-ne, que estan
culturals, no? No sé, jo crec que, per exemple, un dels territoris que s'estan donant ara és, per una banda, hi ha tota aquesta escalada, o sigui, no és anar a conquerir més mons, el tema és com arribem a aquests, com els conquerim, quina tecnologia i quina inversió i què suposa tot això, o sigui, no és el mateix la imatge d'un peu sobre la lluna a les imatges del Hubble, o sigui, a veure, estem parlant de tecnologia que després... s'inverteix en bar, o sigui, directament els que despo... les GoPros venen dels militars que van a controlar espais i van gravar, se la col·loquen, és una cosa que no pesi, que només amb un clic ho gravi tot, o sigui, la tecnologia militar és la que després nosaltres fem servir amb els mòbils i fem aquesta representació i treballem el paisatge, no? No sé que si us ressona això, no? En el sentit de que crec que els ecosistemes estan patant per molts cantons, o sigui, no estem parlant tan sols d'una crisi econòmica aquí, no? No sé si... Jo crec que en certa manera hi ha molta gent que està treballant amb el paisatge perquè està... crec que allà hi ha molta informació que ens hem oblidat d'aprendre, o sigui, hem perdut el contacte amb el bàsic, no? Que és què ens ensenya l'aigua. L'aigua és algo, a veure, la paraula sagrat, les cultures indígenes en parlen molt bé, en parlen en aquests termes, i crec que s'està donant una... Molta gent està anant a les fonts, necessita anar a les fonts per una mica tornar a reprendre que tot plegat tingui sentit. En aquest escenari de tecnologia a mi em recorda totes les teories en aquests moments sobre el transhumanisme, no? O sigui, de quina manera amb totes aquestes teories de la singularitat estem abocats cap a una existència on la tecnologia s'infiltrarà en la biologia i hi haurà una espècie de simbiosi, no? Aquests escenaris, doncs, apocalíptics, distòpics, que fins ara eren el pa de la ciència-ficció, cada vegada estan més a prop, no? Aleshores, els paisatges, estem parlant de natura, però en el fons, què queda de la natura en un moment en què nosaltres mateixos, com a cossos, com a biologies, doncs, ja tenim tota una sèrie d'elements que implementen la nostra vida quasi sense adonar-se en compte, no? És a dir, estem tendint cap a una vida artificial. Aleshores, podem mirar des d'un punt de vista nostàlgic, doncs, lamentant allò que perdem, o podem anar-nos preparant cap a un futur i encarar, doncs, aquest nou món que sembla que en espai de mig segle el podem tenir a l'abast de la mà, no? Aleshores, amb una situació així, què serà el paisatge, què serà la natura, no? Què serà l'imatge, no? Cada vegada les imatges, sobretot les imatges digitals, tenen una semblança, una ontologia més propera a les imatges mentals. O sigui, són codis, són estímuls, perden corporalitat, són immaterials, estan a tot arreu i no estan enlloc, estan a pantalla d'aquell ordenador, però de tots els ordenadors alhora. És a dir, estem en un moment en què potser el que realment és dramàtic pensar és quin serà el futur de la consciència humana, quin serà el futur de l'imatge, quin serà el paper de la natura en aquest món que tindrem d'aquí a 50 anys. Ho planteges bé, però no ho tinc tan clar, això. Jo no tinc tan clar que el món hagi d'anar cap aquí. Jo aquesta cosa de la tecnologia és evident que s'està imposant, en fi, que ho està girant tot, però no tinc tan clar que les coses hagin d'anar cap aquí, saps? Però una cosa és que hi hagi actituds no et parlo de resistència. Que poden ser... Ho és, en el meu cas ho és, però al marge que en el meu cas personal... No, jo no crec que... Vés a saber, perquè jo també veig, sobretot amb la gent més jove, veig que cada vegada tenen més una visió tot aquest món del decreixement i això,
ostres, estan tornant a parlar de coses que no tenen res en cap punt d'això que estàs dient, saps? Per tant, aquí hi haurà una... Jo crec que ara hi ha moltes coses a decidir. El problema és si les... El problema és que no decidim res, punyeta. El problema és que actuem... La tecnologia ha entrat com una planxa i no tenim ni una ruga. Ningú s'ha plantejat res, eh? S'ha entrat a casa i jo miro en tant tinc alguna finestra, però és que la gent li ha obert les portes de bat a bat amb tot el bé i el mal que té la tecnologia. Perquè no hi ha res que sigui... Tot té pros i contres. Hi té molts contres i molts pros. Llavors ha entrat aquí, el problema és que no decidim res, saps? Però problemes de temps, no? D'acceleració. No sé, no som... Hi ha medis per decidir, perquè, hosti, estem tots connectadíssims. Però això anem a remolc d'això, no serveix per decidir això. Primer, això, parlen de que és una cosa de la xarxa, aquest rotllo de la xarxa i la comunicació. Primer problema, en aquesta xarxa, a l'altra banda, mai no hi ha ni un conill ni una garça. Sempre hi ha tios amb tios. O nens amb nens i nenes amb nenes, iaies amb iaies. Però no hi ha mai una pedra ni un roc. Per tant, això és el primer engany de la democràcia. Això no. No ho saps? Això ja ho fot tot entre parèntesi. Llavors, això és molt trampós. És molt trampós perquè ningú decideix el can, ui, és que jo tinc un no sé què, i, hosti, és que em com canalla. No, perquè jo crec que és més... Bueno, ara que decides el decreixement, clar, no és tant decidir fer com deixar de fer, no? Que també sembla ser que hi ha molta joventut que està hiperpassiva justament perquè la seva opció és deixar de fer, que no, clar, no és una opció que puguis anar a bombo platillo. I a mi em sembla que una mica, no, clar, és una carrera sense fi i seguirà la carrera de tecnologia, però seguirà perquè hi haurà guerres que justificaran que hi haurà una sèrie de diners invertits per investigar, etcètera, etcètera. El tema és, no és que vulguem millorar la tecnologia, volem aquestes guerres perquè això ens permetrà millorar la tecnologia. O sigui, el tema és de tenir, i per tenir aquesta alçada, aquesta mirada més global, crec que l'únic camí és mirar, o sigui, com més amunt vols mirar, més avall has d'anar, estem una altra vegada, i has d'anar a mirar el bàsic, o sigui, en aquest sentit, el nostre concepte de natura, allà hi ha tota la informació. És evident. El tema és que ens estem, o sigui, els nostres aparells perceptius s'estan ratllant i a tu et planten al mig d'algun lloc mínimament salvatge i realment és que bueno... Però jo entenc el que vols dir, però el càncer i l'Alzheimer són natura. Aleshores, que hi hagi una tecnologia que ens permeti vèncer aquesta natura, perquè la natura és salvatge, la natura és molt dura. És a dir, la cultura és precisament obrir-se pas en la natura. L'agricultura és això. Aleshores, és veritat que no hem de perdre aquests punts d'origen que tu dius, no? Però plantejar-ho en termes antitecnologistes a mi em sembla, per una banda, inútil i per altra banda, doncs, també una mica injust, perquè no veus el cantó positiu que pot oferir-nos la tecnologia. La tecnologia, en el fons, no és més que eines sofisticades, i una eina pot servir per moltes coses. L'eina, per ella mateixa, doncs, no té una ètica, depèn de l'ús que en fem. Aleshores, es tracta de que hi hagi una cultura que ens permeti utilitzar les eines amb un bon propòsit i no amb un propòsit autodestructiu o no sé, d'aprofitar-se dels altres, violent, etc. No? Però jo crec, i em sembla que el meu determinisme està basat en què ha estat passant en els últims segles, i és que aquest progrés tecnològic, encara que no ens agradi, no el deturarem. Per tant, comencem a preparar-nos per quan tot això arribi, en comptes de lamentar-nos que estem perdent tots uns mons que ens semblaven millors. No? Tot aquest progrés també ens portarà més temps lliure, i el que tindrem amb aquest temps lliure és una oportunitat per apropar-nos al paisatge. Veureu com ens vendran encara més, molt més temps per anar a aquest paisatge que estem dient. Però ja seran paisatges virtuals. No cal, només falta, no?, que ens acostem a Fitur i veureu qui és el que venen. No? És paisatge a tot arreu. No? Paisatge només existeix a catàlegs, però ens permetrà justament apropar-nos encara a aquests nous territoris, potser, possiblement, no? És una mica per...
fer aquesta cosa, aquesta espècie de bucle que estem aquí posats, no? Però a més temps lliure, més paisatge, que torna a ser això que deies tu, o sortir a l'exposició de la verdolatria, no? Que està per tot arreu, no? Aquest verd que dèieu, aquesta alegoria constant al territori, no? Bueno, el territori d'una Arcàdia humida, no? Sí. Perquè al final la major part del país és tot el contrari, no? Però és això, eh? Aquesta ampolla d'aigua és verdolatria total, no? Quines muntanyes, la neta apareix aquí, clar. Els xampús, no? El verd es marca. No? Les caixes de llet, no hi ha una llet que no sigui més pura que l'altra si no apareix un prat o surt una vaca directament allà posada, com a foto o com a paisatge, com a imatge. Sí, és tot això. Això és una comunicació que ens ve aquí. Això és comunicació, clar. Clar, clar. Això és... Per tant, si tenim més temps lliure, aprofitarem encara més per apropar-nos a veure les garses. I els rocs i tot el que... Bueno, però com em va dir aquest senyor que treballava en aquesta gran corporació mediàtica, de qui agafa les idees, els publicistes, és de nosaltres. Sí, clar. Està claríssim. Llavors aquesta, la idea aquesta de la muntanyeta verda l'hem de canviar, clar, perquè és una vergonya que estem encara bevent amb ampolles de plàstic. O sigui que... Bueno... plantegeu una línia molt interessant, tot i que ens apartem, bueno, està molt bé, que és el paisatge o la mirada del lloc en relació amb el que hi ha, no? amb el que s'hi viu, amb les, o sigui, és una qüestió social, i això jo crec que és la clau de tot, no? Com diu en Jordi Boldú, no? El lloc és la gent. Realment, al final, podrem mirar la pedra, eh? I el cuc, tal, però és la gent, és l'experiència humana que hi ha estat allà. Jo sé que no som res, finalment. Però és tot, però ho és tot. Bueno, no ho sé, clar, no ho sé. Bueno, la gent, no ho sé, jo crec que nosaltres som un aparell perceptiu, val? I tot, estem parlant de tota una virtualitat que està, diguem-ne, que s'està parasitant i ens està conduint a delegar aquestes finestretes que nosaltres tenim aquí i que controlem, que ens porten a conclusions i ja sabem, amb una sèrie d'aparells, de programes, etc, que bueno, cada vegada és més fàcil, la gran hermano, no? Jo crec que el tema és amb el descrèdit de la... que té l'experiència directa amb l'entorn, no? En aquest sentit hi ha moltes, o sigui, d'alguna manera, que jo sé, moltes tradicions antiquíssimes de la mística, el que es dediquen és a netejar aquests canals, perquè en la mesura en què tu netegis, desprogramar vol dir sí, bueno, que tu neixes amb una cultura, que té un sistema de creences, no t'has plantejat alguna cosa, vas repetint una sèrie de discursos que ja que s'ha heretat, no? Bueno, hi ha tècniques a tot el món, de mil maneres, en mil cultures, que justament es dediquen a netejar aquests portals, aquests sentits, i per poder establir una fusió amb l'entorn. I els grans, diguem-ne, il·luminats, els grans sanadors, han sigut gent que bàsicament el que han fet és un treball d'aquest tipus, i on... I diguem-ne, aquest és un territori que és molt proper al que treballa l'artista. L'artista treballa amb els sentits i ell s'ha d'encarregar de desprogramar. Perquè diguem-ne, si no... A veure, la tecnologia, només la carrera tecnològica, ja sabem on ens porta. Bueno, ja se n'ha parlat molt d'això, no? Del gran hermano, no? No sé, no és algo nou, no? No, aquest apropament a la natura. La natura en el sentit de que jo vinc, a mi m'han portat aquí al món punt zero i després m'he anat programant, no? Llavors el ser humà vol retornar a aquest punt zero, d'alguna manera hi ha alguna cosa que et porta, no? Aquesta necessitat, no?
clar, emocional, de ser... De tornar a casa, sí. Bé, sí. Però és només la natura, o sigui, aquest... O la natura és un placebo, no?, per entendre'ns, per aconseguir això, saps? No sé si m'explico. No. I el sistema de relacions humanes, o sigui, també, ja sé que és la... Però sempre parlem de la cultura, etc. Fes que ens convida a parlar del paisatge i tornem amb les relacions humanes. Sí, no? Estem parlant d'una altra cosa. I de la natura, eh? Ah, això està bé. Podríem parlar dels polígons. I és un problema de relació, és un problema d'establir, negociar una relació amb el món. Hi ha un paio que es diu Farina, que treballa a Milà, i que ha fet un estudi que és molt bonic. Diuen, de qualsevol, marquen diferents territoris de la costa d'Itàlia, per allà Pisa i tot allò. Llavors agafen mars de territori. I llavors diuen, entrar energies i producte que genera aquest espai. No? I llavors la teoria final és interessantíssima, diuen, quan en un espai no hi fot res, és molt poc productiu per tu. Ara, quan hi fas massa activitat, tornes a ser tan poc productiu com quan no hi fas res. Has de trobar un punt mig de relació amb el món. Això és d'una saviesa tremenda. Llavors ells ho mesuren, això. Ara, en un espai agrícola, hi entrem tota mena de pesticides, energies fòssils, perquè els camions han d'agafar la poma d'aquí i l'han de portar a Sud-amèrica. I llavors mires les despeses i el rendiment i és per fotre les mans al cap, perquè és com un desert, allò. És un desert. Amb un bosc és claríssim, això, amb un bosc tu no hi fots res i el bosc es va empobrint, perquè un bosc d'alzines, per exemple, que es va empobrint perquè només prosperen espècies molt altes, i es converteix en un bosc de columnes, fan les capçades, fan sostre, maten el sotabosc, i és un bosc vell, que és una sola espècie fins a l'infinit, ja està. En canvi, tu el talles i tornes a ser zero, però en canvi tu el gestiones, fas unes aclarides bones, van sortint espècies noves, la llenya és molt productiva perquè és el doble, etc. Hòstia, és un problema de relació, de massa presència teva en un lloc o de presència zero, és trobar la presència justa, i això en tota la vida és bàsic. És fer el guaret, no?, d'alguna manera, també. Però això amb la vida, amb algú que estimes, estiguem quiets. Però també amb algú que estimes, has de fer el guaret en tant, si no, t'ofega, amb tot, amb la creació també, amb la nostra feina. Això és fàcil de dir, costa molt de fer. Però... Com s'aconsegueix aquest grau zero? Jo no deia grau zero. Diguem-ho així, no? De relació amb la natura. Un punt mig. No, tu ja has d'intervenir amb la natura, com si tu n'ets. No, has de jalar quan... Ho pregunto també pensant en l'Albert, no? A mi m'agrada el que fa d'un joc, no? És jugar amb la natura. Bueno, jugar, no? Amb el vent, amb una illa que neix, no sé, aquestes coses. Aquesta idea de joc... M'agrada fonamentalment perquè li treu discurs, no? Dramatisme. Solemnitat. Sí. És una forma d'apropar-m'hi, la meva experiència és aquesta, però també l'he vist des de les emocions i no qualsevol lloc més bo o més plàcid per fer-ho. No? Són llocs escollits, llocs significants. I jo m'hi apropo des de l'oci. Per això que dèiem, perquè jo estic en un context de polígons i de brossa al voltant meu, que hi trobo en aquest paisatge un espai reconfortant. I el reconfortant és per mi també un entorn de joc i de cosa lúdica. I intento, des d'una petjada molt efímera i poc, no?, molt equilibrada, no?, les peces, procuro que no siguin pesades, que no deixin allà una cosa, no?, sinó tan sols una acció d'uns segons, potser. Però m'hi enfronto a través del joc. Sí, clar que sí, a través del joc. I per mi és una sensació de gaudi i reconfortant, i que si pot ser la visquin molts altres també, no?, aquell propi entorn, a través d'aquesta cosa tan pueril, tan infantil, no? I en fi, jo penso que el joc és una cosa que ens allibera tots moltíssim, no? Justament es troba aquesta pressió i aquesta solemnitat i deixem una banda i aquell entorn es converteix en un taulell. Sí. La tecnologia també és joc, també. No, Joan? Vull dir, en el teu cas, moltes vegades ho he percebut, no? Segurament tu t'ho passes molt bé, no? També.
Jo crec que la creació té un component lúdic que és indissociable, no? Del propi acte creatiu, i la fantasia, la imaginació, tot això doncs, té un aspecte de plaer. En el meu cas és evident, jo m'ho passo molt bé. Intento compartir aquesta joia, de l'experiència de la llibertat, l'experiència de no tenir límits, de poder fer pràcticament, encara que sigui en el nivell del simbòlic, el que vulguis. No? Passa que, jo repeteixo, per mi la tecnologia és eina. És eina, es pot sofisticar, es pot ser més complexa, es pot refinar, però són eines. Amb les eines ens podem divertir molt. Sempre l'has fet servir prou com a eina. Vull dir, sempre has fet servir l'eina. A veure, un llapis és una eina. Sí, és evident. Un ordinador és una altra eina. L'ordinador acumula tota una sèrie de coneixements científic i tècnic, però en el fons moltes vegades serveixen pel mateix horitzó funcional, no? Es tracta de quanta acumulació hi posem amb una eina o amb l'altra de coneixement previ, no? Aleshores, per relacionar-nos amb el bon necessitem aquestes eines, són com a extensions dels nostres sentits, és una manera doncs d'arribar, jo crec, a aquest equilibri que parla Pere Jaume, no? Arribar a un equilibri amb l'entorn, la natura. Necessitem unes mediacions i, en certa forma, aquestes mediacions les constitueixen les eines que utilitzem. Pere Jaume, vas dir fa 6 anys, en un debat. No sé si estaves tu, Albert. No, en aquell dia no, a Nulles. Vas venir cap a Tarragona. Vas parlar que ja n'hi havia prou d'objectes, no? De fer objectes, o sigui, d'acumular objectes, però sobretot des d'una perspectiva creativa, de crear objectes. Però això era abans de la crisi, o just a les portes, no? De la gran crisi, no? D'aquesta tempesta perfecta. Però encara fem molts objectes. No hi ha hagut una marxa enrere, no? En aquest sentit. O un parar-se, o un... Bueno, és que va fer molts de trastos, sí. Més que res que és un problema que aquests trastos no fan fem. Si no fan? Fem. És un fotre un fem que trigarà anys a podrir-se. I el fem està bé, el fem és de puta mare, el fem és una cosa naixent. A vegades, per exemple, tota aquesta cosa que tenim, aquesta por a no arxivar les coses, ostres, el fem és una gran idea d'arxiu. O poder fer en barraca, Pere Jaume, és dir, no fan fem, però fan barraca. I fer barraca també està bé, no? Perquè ens hi podem aixoplugar. Si fan barraques està bé. Sí, no ho sé, és un problema, això de la quantitat, sí. Alguna pregunta? Voleu algú participar? O... No sé, a mi, jo tinc la sensació que jo estic esgotat, també, d'aquest tema. Això teníem... Bueno, ja sabeu, la intrahistòria de l'exposició és que fa dos anys i en un moment que bueno, ens va fer molta il·lusió fer-ho pel pati, per Amposta, perquè també, bueno, per la noció de perifèrica també ens interessava treballar allà i això. Ve aquí, perfecte, fem un programa així, però hem anat notant que, bueno, no sé, d'alguna manera és una cosa com de síntesi, no? Bueno, de dir, bueno, això, tot això és el que hem anat fent, aquesta exposició, el que hem mostrat, el que ens agrada, tal, però ja està.